Vall de la Mort, als Estats Units. És un dels llocs més calorosos i inhòspits del món. Aquí és on posarem a prova el nostre equip de 5 científics amb una sèrie de reptes relacionats amb l'exploració de l'espai. La NASA fa servir aquest desert inclement per provar-hi el seu material. Per tant, és un lloc perfecte per veure si el nostre equip és capaç de passar la mà per la cara a la NASA al seu propi terreny. Farem ciència bàsica a l'última frontera. Els nostres 5 científics són Kathy Sykes, una física incorregible que sap plantar cara a les adversitats. Ian Stewart és el primer geòleg que tenim a ciència bàsica i és l'etern optimista. Helen McCauley és una botànica intrèpida de Missouri que no es dona mai per vençuda. Mike Bullivan és el nostre químic creatiu i fa màgia amb objectes quotidians. Jonathan Herr és físic, inventor i artista, un autèntic home del Renaixement. I jo sóc Kate Humble, que els dono un cop de mà. Tots junts formem l'equip de Ciència Bàsica. El centre de control és una mina de plata abandonada situada a prop de la Vall de la Mort. Aquí els científics tenen un bagul ple d'estris diversos i eines senzilles. L'enginy li hauran de posar ells mateixos. Aquesta setmana ens fixarem en coses que volen per l'espai i l'impacte que tenen, literalment, en la Terra. Primer de tot, Ian, Kathy i Mike, a Arizona, hi va impactar un meteorit al desert i va fer un dels cràters d'impacte més grans de la Terra. I el que volem és que feu servir els vostres coneixements científics per calcular com era de gros aquest meteorit. Així ens n'anem a Arizona? Exacte. Fantàstic! Sí! I vosaltres, Ellen i Jonathan, no és només la Terra la que rep impactes, la Lluna també en rep. Anirem a la Lluna! Sí, si us empesqueu una manera d'anar-hi, no hi ha cap problema, perquè el que volem que feu és que busqueu un cràter a la Lluna, el que vulgueu, trieu-ne un, i ens digueu com és de gran exactament. I com que haureu de treballar de nit, tu, Ellen, podries mirar de muntar algun tipus d'il·luminació que sigui prou forta per poder treballar, però que no sigui tan forta que no deixi veure el cel nocturn. D'acord? Teniu 3 dies, com sempre. Teniu el taller, podeu fer servir tot el que hi ha per aquí i, naturalment, el fantàstic bagul màgic. Aquesta setmana tenim una història de 2 cràters. El cràter de l'Ellen i en Jonathan és a la Lluna i m'han de dir com és de gros. El cràter de la Kathy, en Mike i l'Ian, és a Arizona i el seu repte és calcular la mida del meteorit que el va fer. Ah, i l'Ellen s'ha d'inventar un sistema d'il·luminació discreta. Així que, fareu un coet per anar a la Lluna? Estaria bé, oi? Seria fantàstic. Em sembla que no tenim prou temps per això. No. Però construirem una cosa que farà que la Lluna s'acosti cap a nosaltres. De debò? Tenim totes les peces, encara que siguin rudimentàries, per fer un telescopi. I un telescopi bàsic ja serà suficient per observar cràters de la Lluna? Diria que sí. De debò? I un cop tinguem el telescopi, ens sembla que podrem observar la Lluna i els seus cràters prou bé per calcular el diàmetre d'un. La Lluna és a gairebé 400.000 quilòmetres de la Terra, de manera que tindrà prou mèrit si aconseguim fer un telescopi que ens serveixi per observar un cràter amb prou detall per mesurar-lo. El cràter d'Arizona és una mica més a prop, però així i tot queda a 4 hores volant. En Mike, la Kathy i l'Ian hauran de planificar molt bé les coses per superar el seu repte. Com ho fareu per saber com era de gros aquell meteorit? Hem pensat que no tenia sentit que tots tres anéssim a Arizona. Ja. És important que l'Ian hi vagi, perquè és el geòleg. Sí, ell veurà una pila de coses que nosaltres ens passaríem per alt. Compto que hi trobarem pistes. D'acord. I la Kathy és bona a l'hora de mesurar coses. Hi hem d'anar a veure el cràter. Sí. I mesurar-ne el diàmetre per saber com és de gros el forat. Jo em quedaré aquí. I què faràs? Em muntaré el meu cràter. No necessito anar a Arizona. Tinc farina, tinc bales, puc jugar. Puc mirar si hi ha cap relació entre la mida d'una bala i la mida del cràter que fa. O sigui que el grup del meteorit es dividirà. L'Ian, la Kathy i jo farem la part divertida. Marxem cap a Arizona a mesurar el diàmetre del cràter. En Mike es queda a casa per fer els experiments crucials que els permetran calcular la mida del meteorit. He posat aquí tota la farina. I ara el que faré
és aplanar-ho bé per veure què passa. Això és la superfície de la Terra, simula la superfície de la Terra. Ho deixarem ben pla. I tinc dos meteorits que deixaré caure a la superfície de la Terra. Llanço el petit i... Sí, la cosa és força encoratjadora, perquè s'ha fet un cràter, té pinta de cràter. Però ara veuré què passa quan en tiro un de gros. Això encara és més com un cràter. En Mike fa desenes de cràters per poder determinar quins factors n'afecten les dimensions. La feina de la Kathy i l'Ian és mesurar amb precisió el cràter d'Arizona. Ja el veig! És allà! És enorme! Renoi, tu! Déu meu, és increïble! Estem a punt de passar-hi per sobre! Que gros! És sensacional! Em sembla que ja veiem que és un gran cràter. Ara la Kathy i l'Ian han de mesurar exactament com n'és de gran. En Mike farà servir les mesures del cràter de debò per augmentar proporcionalment els resultats dels seus experiments amb els cràters en miniatura i predir així les dimensions del meteorit. I ha trobat una pesant bola de ferro que espera que li servirà per obtenir resultats més realistes. En Jonathan i l'Ellen volen fer un telescopi, però al bacul només hi han trobat un ocular i una cosa que sembla un mirall per afaitar-se. Com s'ho faran? Tenim molta sort perquè ens han donat això, que és un mirall força bo. Té una superfície corba aquí, i a la cara de davant d'aquest vidre hi ha una increïble capa prima d'alumini que forma el mirall. I el que passa és que arriba la llum, topa amb el mirall i el mirall l'envia cap a un punt com passaria amb una lupa. I llavors podem col·locar el nostre ocular... i obtenir una imatge nítida. Aquesta és la teoria. Genial. Ens en sortirem. Sí, farem un telescopi. Sí. Amb la màgia dels miralls, en Jonathan i l'Ellen portaran la lluna fins on són ells. Mentrestant, nosaltres hem arribat al cràter d'Arizona. Guait, això! És fantàstic! L'Ian és en un paradís geològic. Mira què tinc aquí, material de l'espai. No. Guait, això, són fragments del nostre meteorit. Del meteorit que va fer el cràter? Sí, sí, està fet de metall. Ferro i níquel. Però aquest no és l'únic indici del meteorit que ha trobat l'Ian. Què us sembla, això? Com s'engruna! Però és que hauria de ser així. Això és gres, que hi ha al fons del cràter. I això és la roca que trobes per aquí, per tots aquests voltants. I el que ens diu això és que això és la sorra que va llançar cap amunt l'impacte i que va quedar polvoritzada. Mira, mira com la podem esclafar. Renoi! Per al carro. O sigui que el meteorit va topar amb aquesta roca amb tanta força que la va convertir en pols de talc? Sí, va ser una força enorme. De fet, us vull ensenyar una cosa encara més impressionant. Mireu això, aquí dalt. Que veu? Sembla una cabra de muntanya. Mireu això. És una roca. No, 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 és una roca enorme. I la cosa és que aquesta roca calcària d'aquí era a baix, al cràter, i l'impacte, l'explosió, la va llançar fins aquí dalt. I és enorme, té les dimensions d'una casa. Hi ha una pila de blocs d'aquests. L'explosió devia ser gegantina. Així, l'impacte del meteorit va ser descomunal. Serà interessant veure si en Mike se'n surt pujant l'escala dels seus experiments per poder reflectir la força enorme d'aquell impacte. En Jonathan i l'Ellen fan servir el mirall per fer un telescopi, però han de calcular on han de posar l'ocular. Tot depèn del lloc on el mirall enfoqui la imatge i faran servir el sol de guia. Aquí tenim un regle que ens marca els centímetres i hem de poder tenir una imatge del sol sobre aquest tros de cartró. Sí, mite'l, mite'l, sí? Fantàstic. Sí, està molt bé, molt bé. Sí, hi ha tanta energia que encén el cartronet.
Per tant, segons la nostra escala, són uns 120 centímetres. És on la imatge es veu més definida. Si volem tenir una imatge ben clara de la Lluna, hem de posar l'ocular a aquesta distància. Sí, exacte. Genial. Per tant, l'ocular ha de ser a 120 centímetres del mirall, que és on la imatge queda més ben enfocada. En Mike fa tot el que pot perquè els seus experiments siguin el màxim de realistes. M'he passat les últimes hores deixant caure una bola en un medi nou. Faig servir sorra en comptes de farina. La sorra és el que hi ha al desert d'Arizona, evidentment. I per tant s'assembla més al que va passar amb el meteorit de veritat. En Mike també prova d'augmentar la força de l'impacte deixant caure la bola des d'una altura més gran. 3, 2, 1... Sí! Ha rebotat. Ara ja sé perquè no es troben mai a dins dels cràters els meteorits. És perquè reboten. En publicarem un article amb l'Ian. Els geòlegs busquen el lloc que no és, però, bromes a part, he obtingut un cràter molt més gros. Al final del primer dia, en Mike ha acabat els seus mesuraments de cràters. En teoria, ara només necessita que la Kathy i l'Ian li diguin la mida del cràter d'Arizona. Però la Kathy i l'Ian encara no han mesurat res, de fet. S'han entretingut amb els descobriments de l'Ian. Ara la pregunta és si la força explosiva de l'impacte pot afectar els càlculs d'en Mike. I el telescopi d'en Jonathan i l'Ellen va agafant forma, però haurem d'esperar una mica per fer la primera ullada a la seva meravella òptica. Som al segon dia. I la Kathy i l'Ian han de fer un mesurament precís de les dimensions del cràter per donar-li en Mike. La Kathy ha decidit que el millor mètode és fer un dibuix a escala del cràter. Imaginem-nos que aquest cercle, sí, representa el cràter. I que en volem mesurar el diàmetre, és a dir, aquesta distància entre aquí i aquí. Una manera de fer-ho és fer servir una base de triangulació. I tenim una base de triangulació de 100 metres, de manera que tindrem dos puntets, un a cada extrem. Entesos? A una distància de 100 metres l'un de l'altre. Ens estem quedant sense espai aquí. Kathy, et va bé això com a base de triangulació? Sí, d'acord. Aviam. Tensa. No afluixis, Ian. I el que podem fer és arrenglarà això des d'aquesta posició. Des d'aquest trípode, amb un punt que sigui al cantó oposat. Que es distingeixi bé. I fer servir el transportador per mesurar aquest angle d'aquí. Que en direm angle A. Falten 2 graus per 90, o sigui que són 88 graus. Entesos. I després recorrerem 100 metres amb la corda que tenim mesurada i farem el mateix des d'aquest punt d'aquí, que en direm punt B. I haurem d'alinear això amb el mateix punt, allà. I sembla que són... 87. Per estar-ne segura, la Kathy torna a fer el mateix des de l'altra banda. Ara ha tornat a la meva, on pot transformar els dos angles i la base de triangulació en el diàmetre del cràter. En Jonathan i l'Ellen ara ja saben on col·locar l'ocular per al telescopi, però encara els falta una cosa. Una peculiaritat dels telescopis de mirall és que necessiten un altre mirall, més petit, per reflectir la imatge a l'ocular. Ahir vam calcular on era el punt focal del mirall i ara hem afegit un altre mirall aquí, de manera que tenim un segon mirall que desvia la llum cap a on hi ha l'ocular. I hem col·locat un petit folre aquí que ens permet moure'l i, per tant, enfocar. De fet, és una cosa lògica, perquè si no corbéssim la llum en un angle recte, provaríem de mirar una imatge aquí i tindríem el cap aquí, de manera que taparíem qualsevol cosa que volguéssim veure. Sí, tindríem l'ocular aquí i seria una cosa de bojos. De manera que la cosa funciona molt bé així, però resulta una mica estrany, perquè sembla que mirem cap avall una cosa que és en aquella direcció. Es fa una mica estrany al principi. Aviam si veiem alguna cosa. Oi tant, fes-hi una ullada. Ostres! Veiem uns arbres o arbustos que hi ha per allà fora. Et puc dir quina mena de plantes són? Sí, què són? Són governadores. Estan al revés perquè els miralls inverteixen la imatge, però això no compta per al repte.
cap per amunt o cap per avall, el cràter tindrà les mateixes dimensions. Hem tornat del cràter del meteorit i ha arribat l'hora de canviar impressions amb en Mike. Tenim les mesures per calcular la mida del cràter, que és el que en Mike necessita. Però l'Ian també té unes novetats menys agradables. El problema és que el cràter del meteorit... Hem vist que l'impacte va ser tan brutal que el meteorit es va fer miques. Per tant, no hi ha cap meteorit al mig del cràter. Va quedar destrossat. Sí, va ser com una gran explosió. O sigui que necessitem energies més grans que... Liam pensa que l'energia explosiva de l'impacte del meteorit va ser tan gran que pot ser que faci impossible fer servir els resultats d'en Mike fent un canvi d'escala per predir les dimensions del meteorit. Els seus experiments no tenien prou energia. Necessitem alguna cosa com un canó que dispari una bola de ferro gegant al màxim de depressa i que faci explotar una roca. Sí, una cosa així. Alguna cosa més? Kate, porta'ns un canó. A la Kathy i a l'Ian els sembla que necessiten fer un experiment que imiti la força explosiva del meteorit. Potser Mike ha estat pixant fora de test? En Jonathan ha fet un peu orientable per al telescopi per poder seguir la Lluna a través del cel nocturn i trobo que és molt elegant. Mentrestant, l'Ellen ha sortit a buscar alguna cosa que serveixi per il·luminar els mesuraments nocturns. Els pins creixen a les muntanyes i jo vull recollir-ne la resina. Em sembla que amb la resina, si la manipulo una mica, podré fer unes bones espelmes que ens permetin, en Jonathan i a mi, mesurar un cràter de la Lluna. Els indis americans feien servir la resina per gairebé tot. Va molt bé per precintar la ceràmica. Si viatjaven de nit, em posaven a la punta de bastons i l'encenien. Eren unes bones torxes. Guaita això. És un material molt maleable, gomós. Figurava que anava molt bé com a pastilla si tenies mal de coll. És força bona. Si tu ho dius, Alan... Mentrestant, en Mike no ha perdut l'esperança de rescatar els seus experiments amb energia baixa. Li sembla que pot ajustar els resultats per compensar la força impressionant de l'impacte del meteorit. Però necessita saber a quina velocitat exactament va impactar amb la Terra. Per sort per ell, tenim un geòleg entre nosaltres. Quina devia ser la velocitat del meteorit? Solen arribar a uns 20 km per segon. 20 km per segon? Sí, això és 30 vegades més de pressa que el Concorde. Sabent la velocitat del meteorit i fent uns quants números, en Mike pensa que podrà tornar a posar en joc els seus experiments amb la bola de ferro. Serà una mica més complicat del que es pensava al principi i prou. Mentrestant, jo no he pogut trobar un canó per a la Kathy i l'Ian, però sí que he trobat un cowboy, que és l'entès en armes local. A l'Ian i a la Kathy els sembla que encara que una bala sigui diminuta, l'alta velocitat que porta farà que faci un bon cràter. I com que el meteorit de veritat també viatjava molt de pressa, això serà més realista que els experiments d'en Mike. Més bales, igual amb més dades. Alça! Ei, és més gros, molt més gros. Tot i sent diminutes, les dues bales han fet grans cràters. I per això l'Ian i la Kathy pensen que el meteorit devia ser molt més petit que el cràter que va deixar enrere. El sol ja s'ha post i ha arribat l'hora que l'Ellen i en Jonathan muntin el telescopi. Però ja serà prou potent per identificar cràters concrets a la Lluna? Guaita, quina lluna! La veus amb el telescopi? És molt maca. Es veu, de veritat? Sí, sí. Déu meu, no me'n sé a venir. És increïble. Es veu tan nítida, amb tant de detall. És tan maca. La Lluna es veu molt bé, però ara han de triar un cràter que puguin identificar clarament i que puguin tornar a trobar demà a la nit. Per sort, l'Ellen no és només una molt bona botànica, sinó també una astrònoma força bona.
A baix de tot hi ha un cràter molt gros i maco, però és molt a prop de la vora, del final, per dir-ho així. Però no és a sota de tot. No, és veritat. És plató. No n'hi ha gaires de grossos tan avall. Aquest és plató. Entesos. I ara, si puges des d'aquest fins a un terç de l'altura, n'hi ha un altre amb dos cràters petits al costat que és molt maco. Arquimedes. Aquest és Arquimedes? Sí. Fantàstic. Doncs ens quedem aquest. Per què heu triat aquest i no l'altre? L'altre és molt al caire, de manera que no el veiem ben recte. Però, en canvi, aquest el veiem molt de dret i per això esperem que, quan el mesurem, ens doni les dimensions correctes i no unes de distorsionades. Doncs serà l'Arquimedes, però el repte sembla encara més difícil, ara que han trobat un cràter. És petitíssim. S'aixeca el sol de l'últim dia i en Jonathan i l'Ellen ens expliquen com s'ho faran. Tots els objectes que veiem al cel nocturn sembla que es moguin a causa de la rotació de la Terra i per això quan mirem a través de l'ocular veurem travessar la Lluna d'una banda a l'altra força de pressa. Entesos. Si tenim un punt de referència, podem cronometrar el temps que triga la Lluna per passar per aquest punt de referència i aquest serà el primer mesurament. Exacte, i com que sabem que la Lluna fa 3.500 quilòmetres de diàmetre, podem cronometrar el temps que triga Arquimedes a travessar aquest mateix punt de referència i calcular el diàmetre d'Arquimedes. Entesos. Si la Lluna està 10 segons a travessar el punt de referència i el cràter hi està un segon, sabrem que el cràter fa una desena part de la Lluna. Genial, absolutament genial. La Cathy treballa amb les mesures del cràter d'Arizona. Està a punt de transformar dos angles i una base de triangulació en el diàmetre del cràter. El truc és fer servir els mesuraments per fer un dibuix a escala. Però quan compara els dos jocs de mesures, un des d'un costat del cràter i l'altre des de l'altre, apareix un problema. Aquestes diferències insignificants en els angles provocaran unes diferències molt grans en els resultats. La cosa es comença a embolicar, però continuem necessitant una resposta. Portem això cap aquí. Si això fa uns 900 i això uns 1.500, doncs podríem agafar això i... La cosa s'està tornant cada cop menys científica. La mitjana seria una cosa així? Dóna'm un número. És 1.200? 1.200, però científicament seria un error dir que és 1.200, perquè hi ha molt d'errors. De manera que seria 1.200 més menys 300 o 400. D'acord. Ja tenim una altra peça del trencaclosques, encara que sigui una estimació aproximada de la Cathy. L'Alan ha parat de jugar amb la resina de pi i s'ha recordat que la seva feina era convertir-la en espelmes. N'he fet una. He agafat resina de pi fresca i he posat un tros d'escorça dins que fes de ble... D'acord. I l'he encesa. No crema d'una manera gaire neta i va molt, molt de pressa. No anirà bé, perquè estarem una estona per mesurar el cràter de la Lluna. O sigui que el que faré serà purificar la resina i després barrejar-la amb alguna cosa inerta, com ara argila, que enalentirà la combustió. I fan tan bon olor! Serà una nit perfecta observar la Lluna amb el perfum del pi. En Jonathan va acabant el telescopi. Ha col·locat un cabell de l'Ellen travessant l'ocular. Aquest serà el punt de referència que faran servir per cronometrar el temps que triguen la Lluna i el cràter Arquimedes a travessar l'ocular. Hauran de reaccionar en qüestió de fraccions de segon. L'Ellen mira de fer espelmes que durin més. Ha refinat la resina i barrejant-la amb pols d'argila espera poder alentir-ne la combustió. Per al grup del cràter d'Arizona ha arribat l'hora de la veritat. En Mike ha fet els seus experiments amb la bola de ferro. La Cathy i l'Ian s'han refiat d'un cowboy amb una arma. Ara han de col·locar els resultats en una gràfica per predir les dimensions del meteorit. Qui els tindrà bé?
El vostre repte era calcular el diàmetre del meteorit que va fer el cràter. I, naturalment, una de les primeres coses que havíeu de saber era quin és el diàmetre del cràter. Endavant, Kathy. Hem calculat que el diàmetre del cràter és d'uns 1.200 metres, més o menys 300. És aquest punt de la gràfica. Després, fent servir els experiments d'en Mike amb això, hem traçat una bonica línia recta que ens dona unes dimensions del meteorit d'uns 30 metres. Entesos? D'acord. Els experiments amb l'arma han pujat la cosa una mica cap al 100. De manera que et donaríem una xifra entre 20 i 110 per les dimensions del meteorit, perquè hi ha errors inevitables en el procés. Doncs ara jo tinc una carta que diu... Benvolguts científics bàsics, el cràter del meteorit té un diàmetre d'aproximadament 1.200 metres. Ho heu clavat! I la carta continua. No sabem exactament com era de gran el meteorit. Sí que sabem que era molt més petit que el cràter. Després d'investigacions exhaustives, la nostra estimació és que tenia entre 50 i 60 metres. I aquesta carta és de Don Teloretta, professor del Laboratori Lunar i Planetari de la Universitat d'Arizona. Molt bé, Don, visca. Si li escriviu, potser us donarà una feina. En Mike ha dit 30 metres, l'Ian i la Kathy han dit 100, i la resposta és més o menys al mig. Em sembla que ho considerarem un empat. Però el mesurament més difícil encara s'ha de fer. Podran calcular la grandària del cràter Arquimedes? Les espelmes de l'Ellen són crucials perquè tot depèn de cronometrar en fraccions de segon. En Jonathan i l'Ellen ja han cronometrat quan triga tota la Lluna a passar al cabell de l'ocular. Ara cronometraran quan triga tot el cràter a travessar el mateix punt. Ara. 5,35. Digue-m'ho quan estiguis preparat, Jonathan. Estic preparat. Ara. Ara. Ha anat millor, ara. Com de precisos deuen haver sigut en Jonathan i l'Ellen amb el cronòmetre del rellotge i el telescopi casolà? Molt bé, Jonathan i Ellen. Aquí ens tens a la llum de les espelmes de l'Ellen i esperant els resultats. Ja teniu fets els càlculs? Sí. Sí. Quin és el diàmetre del cràter Arquimedes? Un cop hem fet els càlculs, el resultat és 72 quilòmetres més menys 10 quilòmetres. Molt bé. Doncs quan ahir a la nit em vau dir que mesuraríeu el cràter Arquimedes, vaig parlar amb el doctor Robin Catchpole, que és el cap d'astronomia del Royal Observatory Greenwich a Londres, i em va dir que el cràter Arquimedes té un diàmetre de... 82 quilòmetres. O sigui que només s'han equivocat de 10 quilòmetres. Diria que està molt bé per un cràter que és a gairebé 400.000 quilòmetres de distància. Sí, està molt bé. Doncs aquí s'acaba el Ciència Bàsica d'avui. Però el programa que ve, viurem més aventures. El programa que ve, en Jonathan i la Kathy aprofiten l'energia del sol per volar. L'Ian i l'Ellen es posen a buscar un terratrèmol i en Mike ha de buscar unes roques per fer que una espelma continuï cremant.